gràcies. Bona vesprada, benvinguts a este magnífic Paranimf. Com ja va sent costum, és el nostre segon concert de l'any, el que dona, diguem, final al curs que iniciarem en el mes d'octubre. I, bueno, pues, com sempre, un plaer estar ací davant de vosaltres. Moltes gràcies, és un dia una mica raro perquè tots estem pensant en descansar una miqueta i anar-se'n de vacances, pel qual vos agraïm la vostra presència ací, a tots els que heu vingut. I bueno, i un fort aplaudiment per aquesta magnífica banda que tenim ací a l'UFIC. Concert especial, com tots els que preparem, i té com dos parts ben diferenciades. Tenim una part inicial que serà totalment instrumental, bàsicament a base de temes d'un compositor, arreglista, productor que es diu Gordon Goodwin. Això era el primer tema, que es diu At Your Age. I després tenim una part realment molt xula, ens traslladarem uns anys bastant enrere més, i tindrem la gran sort de comptar amb la participació, i ja veureu, descobrir a una grandíssima artista i grandíssima cantant que segur que us va encantar, no? Una mica més endavant us la presentaré. Bé, seguim ara amb un tema... si voleu podeu estar alçar-se de la cadira i menejar una miqueta a l'esqueleto, que veureu com s'ho passa molt bé. Muevan los huesos, de Gordon Goodwin. Vinga, que ho passeu molt bé. Thank you.
Bé, seguim amb un altre tema, una altra dinàmica, però també molt marxosa, que es diu High Maintenance. Thank you.
I anem baixant una miqueta la dinàmica i ara us fem un tema del senyor Carmichael, que segur que coneixereu, Stardust. Thank you.
Pablo Bautista. Félix, Félix García. Bé, i ara, com vos dia al principi del concert, és el moment de rebre a una gran cantant. Totes les paraules són poques per descriure el que aquesta dona fa en la veu. A mi m'encanta, m'engissa, fa poc que la conec i la veritat és que estic entusiasmat. Ja no dic més coses. Amb tots vosaltres, Eva Romero.
Felicitar la universitat per l'aposta que fa per la cultura i sobretot en el cas que nostre per la música, que avui en dia és una cosa que és molt d'agrair. Després també voldria agrair als tècnics la feina que han fet tan fantàstica i tan sigilosa. Estem molt contents, molt contents. Després també voldria agrair als meus companys músics per tot l'esforç que han fet durant tot l'any, que crec que avui hi ha que felicitar-los perquè realment s'han fet un concert fantàstic. Després també volia agrair a Amèlia, que està per ahir, perquè tot funcione com ha de funcionar. M'ha tractat molt, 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 molt bé i estic molt agraïda. La veritat és que moltes gràcies, Amèlia. I per fi, volia agrair a Ramon la seva confiança, que m'hagi convidat avui al concert, perquè la veritat és que des que el conec, només que m'aporta il·lusions i emocions molt, molt bones. I això és una cosa que jo personalment no se m'oblidarà mai. Moltes gràcies. Big and strong.
Time after time.
gràcies. Bueno, i ja estem acabant. Una vegada més, donar-vos les gràcies per la vostra presència, sí. I espero que sigueu passat un rato molt agradable. Aprofite per presentar els membres de la banda, els grans artífics de tot això. Bernat Fallos, al saxo baríton. Roberto García. Alberto Martín. Guillermo Fernández. Pablo Bautista. A la secció de trombons tenim en Miguel Bautista. Óscar Torres. Félix García. Vicent Giner. A la secció de trompetes tenim en Marc Edu. Lluís Alguacil. Vicente Lázaro. Paco Viu. I a la secció rítmica tenim a la bateria Juan Mi Rollo. Xiomara Bello. Dani Fernández. I Néstor Zarzoso. Bé. Moltíssimes gràcies pels vostres aplaudiments, per la vostra incondicionalitat. Sé que tenim ja un públic fidel a aquests concerts de la Big Band, al qual estem molt agraïts. Tal com ha dit abans Seba, també estem molt agraïts a la universitat des de fa 10 anys que portem este projecte endavant. I la veritat és que és tota una sort poder desenvolupar aquesta tasca així a la universitat, per tot, pels mitjans que n'hi ha i per una miqueta la filosofia de treball que n'hi ha, que bueno, és difícil trobar centres pedagògics en els quals es pugui treballar amb aquesta solvència, diguem, i llibertat, en certa forma. No? Moltíssimes gràcies, estic tremendament agraït per això, perquè ja portem 10 anys de Big Band i per nosaltres és un gust. Moltes gràcies al SAS per tota la feina que fa de coproducció, no sols amb nosaltres, sinó amb moltes més coses que fan, no? Per aquesta tasca contínua que fan totes les setmanes de coordinació, no? I de poder desenvolupar aquests projectes que des d'ahir es veuen molt fàcils però costen molt d'engrescar-los perquè són nombrosos, n'hi ha molta gent i tot costa molt manejar-ho, no? Moltíssimes gràcies a tots i que passeu unes bones vacances. Vos deixem amb un supertemazo. Sí, sí, sí. Thank you.
Thank you.